donar prestigi per un partit que sempre exacte, que acostuma a ser complicat. La continuació que tenim per ajudar. Pilota recuperada de Rudi. Rudi! When I sit alone, come get a little known, but I need more than myself to Sevilla. Mentre que ahir la casada va jugar a Sabas i li assoba. I ja veuen, el cantó contrari, ja. Ara la pilota no juga a la manera que ho vol fer. Això ja va. Però el bàsquet de Jagla. Nacho 3 rebots en atac dels 4 que ha aconseguit el punt de Jagla. Apusto flat! Apusto flat! Now listen what I say. El triple de Rudi. El Barça està 2 de 7 en triples. El triple de Rudi. Per la pilota. L'aixa tu pel cop a sobre. Un bàsquet! El Joventut està passant literalment per sobre. Un Barça que no és espès. Barton, no hi ha bàsquet. També amb aquest rebot. Jagla! Rudi, Rudi. Jagla que llança de 3, Jagla. Corre la penya. I Rudi de 3. Triple! Molt llarga, però poc perillosa. Jagla de 3, triple de Jagla. Nacho. Jagla, entrat a pista i el primer que fa l'home és el d'una. Quan va començar a jugar, es parlava fins i tot un jugador de NBA i que busca... I podíem destacar, però també els primers minuts. La resta, doncs... Apusto flat. Bon partit del Jagla.